I esclata la pandèmia. I ens van dir que no era possible posar la vida al centre. I la vida al centre vàrem posar. Vàrem defensar que totes i cadascuna de les treballadores estiguessin protegides. Vàrem exigir equips de protecció individual per a totes i el teletreball com a mesura innegociable de protecció, més enllà de ser una mesura indiscutible de conciliació. I així, totes i cadascuna de les treballadores públiques vàrem empènyer enmig de la tempesta per tal d'assegurar uns serveis públics indispensables per a tota la ciutadania. I ens van dir que no era possible estabilitzar, que hauríem de seguir sotmeses i precàries a un sistema que només ens oferia uns processos injustos com a via per a la dignitat laboral. I el que és pitjor de tot, van voler enfrontar les treballadores amb les treballadores. Incansables i tossudes, vàrem defensar que les que estaven es quedaven i aquí estem, més fortes, estables i unides que mai, a les portes de tancar un procés històric que ha estabilitzat a més de 13.000 persones a l'administració pública de Catalunya i alçades, com sempre, perquè cap ni una se'n vagi al carrer. Aquí estem, defensant un concurs de trasllats que permeti millorar la vida de moltes i asseguri el dret a la mobilitat mitjançant un procés equitatiu, transparent i just, i amb una promoció interna que recull el 45% de les places de l'estabilització, quan ens havien dit que això no seria possible. I ara, què ens espera? Doncs ara, a per les 35 hores, a per un tercer dia de teletreball, a seguir fent assemblees per recollir les vostres demandes, a seguir-vos atenent de manera individual i amb la màxima celeritat possible, a seguir assegurant que els processos que venen siguin adequats a la realitat laboral de les persones, orgulloses i convençudes del que hem fet, seguint caminant per millorar i seguir-vos representant sempre des d'un sindicalisme alternatiu, combatiu, d'esquerres i de classe. I ara, digueu-nos, què més és impossible?